El nivell del mar pujarà, ennuegarà la ciutat I posarà en perill les infraestructures. És un problema que ja s'ha fet massa gran I que requereix posar-hi fre. El canvi climàtic no s'aturarà sol, sense un canvi de paradigma. En qüestió de residus, hem de tenir més cura que mai. Prendre consciència de no generar-ne, de reduir-los al màxim, ser rigorosos amb el reciclatge, sobretot de matèria orgànica. I per descomptat, reparar I reutilitzar sempre que puguem. Cada bossa de plàstic que no volem, cada aliment que no llancem I cada envàs que no fem servir són una solució real.